Com podeu veure, avui matí hi havia banyistes que continuaven desobeint les advertències. El corrent són intensos i es tiren els banyistes cap a de dins. Corren perill de no poder tornar a l'arena. És el mateix que va passar diumenge amb fatals resultats. No vamos a dejar ni que entre un pie. O sea, yo sé que es muy difícil para la gente que ha gastado su dinero o para la gente que viene desde Palma o desde muchos puntos de la isla a bañarse a nuestras playas, llegar y tener roja. Es bastante fastidiado, pero es así, es por su propia seguridad. El banyista es va ficar dins l'aigua, tot i que com avui també hi onejava la bandera vermella. Com veiem, la bandera vermella no s'ha posat a la platja que pertany a Santa Margalida tot just de vora. A veure, una bandera vermella implica que cada pot dir que tanques, estàs tancant la pla, no? El negoci és que ha damunt la pla, en aquest moment tal vegada se pugui ressentir. Que una pla hagi bandera vermella i s'altra pugui groga, doncs són criteris que tal vegada civilment segueixen de diferent manera, o tal vegada la pla de veïnat té unes característiques o unes condicions diferents. Precisament les condicions de la mà també han provocat que avui hora baixa a la platja de Son Serra de Marina un home hagi estat auxiliat pels socorristes i servei d'emergència en entrar en parada cardiorrespiratòria. Per sort, només ha estat un ensurt.